jo soc la Verònica Rina i soc estudiant d'Enginyeria de Dades a la UPC a Barcelona i m'apassionen les matemàtiques, l'esport, especialment el bàsquet i també el futbol i sobretot també anar d'excursió a la naturalesa i no sé, coses així, no? I us volia presentar l'Anna, que va estudiar matemàtiques i enginyeria informàtica, no, electrònica. Informàtica. Us volia presentar l'Anna, que va estudiar matemàtiques i enginyeria informàtica a la UB. I, benvinguda. I què és el que et va portar a estudiar matemàtiques i enginyeria informàtica? Aviam, en aquell moment, ara les coses potser han canviat una mica, però en aquell moment matemàtiques l'única sortida que pensava que hi havia de persona poc informada era professora de matemàtiques. I doncs a mi, no sé, tenia més inquietuds, volia que hi haguessin més possibilitats, no? I llavors jo vaig estar mirant, també m'entusiasmava la idea de fer dues carreres. I la matemàtiques i enginyeria informàtica tenien molt bona combinació perquè tota la part bàsica de primer és compartida i tota la part de les optatives també és compartida, amb la qual cosa per separat són 8 anys i tots junts són 5 i a més una és molt aplicada i l'altra és molt teòrica. Amb el que, mira, tenia clar que volia estudiar matemàtiques i de totes les opcions que havia, mates física, és la que em va semblar més interessant. Super, perquè ara a què et dediques? En què consisteix el teu treball? Aviam, vaig començar treballant de data scientist, que és com el que estava de moda i el que combina millor matemàtiques i informàtica. Després vaig saltar a una feina d'analista perquè vaig veure que m'agradava això de mirar les dades, treure conclusions, buscar coses amagades, no? I també, sobretot, perquè, això no ho he mencionat, de data scientist vaig començar una empresa de videojocs, amb la qual cosa vaig veure que m'agradava molt la part de producte, de disseny, de business, no? També, de com enfoquem el negoci, com fem estratègia. Llavors volia saltar cap a producte i el camí més fàcil era també passar per analista de producte, no? Llavors vaig saltar a data scientist, analista de producte en una altra empresa de jocs i recentment, fa 5 mesos, he saltat a Product Manager, que és el que m'agrada, però que té tota una part d'estratègia també al darrere de com ho fem per fer jocs en el món de free-to-play que facin diners, no? I ara mateix no estic completament relacionada amb les matemàtiques, però sí que utilitzo les dades en el meu dia a dia per fer prediccions de negoci. Uau, molt interessant. S'assembla força al que jo estic fent. Jo estic fent Data Science i m'encanta. Molt bé. I vas tenir algun referent femení de la ciència? No sé, com podria ser, per exemple, Marie Curie o algun més proper? La veritat és que no. No, en aquell moment potser no es parlava tant del tema dels referents i jo anava fent, tenia els meus objectius, acabar la carrera, anar tirant endavant, tenia companyes a la carrera amb les que em trobava molt a gust i que ens ajudàvem. Sí que és veritat que més posteriorment, ara que es parla més del tema i que jo també estic més conscienciada i me n'adono més del gènere de la gent en els llocs on em moc, sí que és cert que en la meva pròpia empresa hi ha moltes posicions de management ocupades per homes, diguéssim, posicions a les que jo podria aspirar, i sí que hi ha un parell de posicions que hi ha dones en posicions molt elevades i jo a mi em mirallo bastant, no? Perquè això, si van vestides amb una camisa o amb una samarreta, jo penso, mira, jo també puc anar amb una samarreta perquè ella ho fa, no? I llavors, potser el fet que elles estiguin allà fa que jo també em pugui plantejar que puc arribar allà. Per tant, en aquest sentit sí que ara mateix tinc referents i soc conscient d'això. I si haguessis de dir alguna científica que t'agradés la seva vida o el que fa o les seves contribucions a la ciència, quina seria? Mira, científiques, ara mateix no estic molt al dia de quines estan més
de l'actualitat de les científiques, però sí que hi ha una dona que m'encanta en el món empresarial, que és el que estic jo ara mateix més ficada, que es diu Sheryl Sandberg, que ha escrit un llibre que es diu Lean In, Woman Work and the Will to Lead, és a dir, lideratge femení, no? Perquè ella el que defensa és que el canvi s'ha de fer des de dalt, que les dones han d'estar en una posició de lideratge perquè comencin a haver-hi canvis, i ella és la CEO de Facebook, vull dir que qui millor per reflexionar sobre aquest tema. I la veritat és que soc molt fan i recomano molt el seu llibre perquè com a mínim a mi m'ha empoderat molt.